Hort Socioeducatiu i Intergeneracional, un projecte que comença a caminar avui mateix, amb els primers moviments de terra i construcció de la porta en la parcel·la en qüestió on se destinarà a l'hort. L'alcalde de Benicarló, Marcelino Domingo, i la regidora de Benestar Social, Sara Vallès, han presentat l'Hort dels Flors, un nou programa de la Regidoria de Benestar Social pensat per a ser un punt d'encontre entre les persones de totes les edats i condicions. A l'acte han estat presents també l'expert en agricultura ecològica Mariano Bueno i Jesús Arnau, promotors del projecte, i dos representants del Col·legi La Salle, Javier Hernández i Alicia Pla, que han cedit els terrenys on s'ubicarà l'hort. L'Hort de les Flors és un projecte sorgit de la demanda del Club de la Tercera Edat de comptar amb un hort urbà per als socis del club, que ha acabat convertint-se en un projecte socioeducatiu. També cal incidir en la importància que tindran dins del projecte diferents àrees i entitats locals que ajudaran a l'hora de desenvolupar el projecte, que com són els instituts, el Club de la Tercera Edat, el mitjador social, el Centre Integrat Públic de Formació Professional Benicarló, i dins de l'Ajuntament, pues, l'àrea d'Agricultura, la Brigada d'Obres, Educació, Joventut, Medi Ambient i Urbanisme. Totes aquestes àrees també estan implicades indirectament en el projecte. La idea de l'hort urbà naix de la necessitat de canalitzar una demanda directa del Club de la Tercera Edat i d'un grup de persones que els atraïa la idea de poder cultivar-se un tros de terra amb el principal objectiu de distraure's una mica i emplear el temps en una activitat que els agrada i que molts no tenien possibilitat de fer-ho. Complementant el projecte actual que tenim de cooperació local i treballant en la línia d'anar construint red i anar creant estructures que després ens ajuden a fer una mica més fàcil la vida d'altres persones, vam considerar necessari apostar i aconseguir fer realitat els horts urbans en Benicarló. En els últims mesos s'han produït circumstàncies especials que finalment ho han fet possible. Mariano Bueno té relació amb La Salle tenia possibilitat de cedir una parcel·la, Mariano tenia ganes de poder treballar per al seu poble, en allò que millor coneix, i transmetre la sensibilitat cap a la terra. I bé, pues, finalment el punt d'enllaç de tot això pues, és Enric Velda, pues, que és el tècnic d'acció comunitària, pues, que va estar en el lloc i en el moment adequat i va fer possible pues, que tot això al final se connectés i pues, poguéssim entre tots haver generat aquest projecte, que és el que ara després vos explicaran. Plantegem el projecte com un projecte canviant que anirà adaptant-se a les necessitats i a les circumstàncies que vagin sorgint. És un projecte que implica a molta gent i entenem que això és bàsic, vull dir, en uns mesos pues, el projecte es revisarà i anirà adaptant-se un poquet a les necessitats. I en vistes també, i creiem que és el més important de tot, que és un projecte que s'arranca en vistes a que pugui tindre un futur. Nosaltres és el punt d'inici per a que, en base a lo que se derive d'ací, se puguen sumar a tres parcel·les o a tres persones que tinguin interès en cedir parcel·les per a que nosaltres des de l'Ajuntament ja tinguéssim una estructura sòlida per a poder abordar a tres horts i a tres projectes pues, en l'experiència que ens aportarà aquest projecte inicial. Poca cosa a añadir a tota l'explicació que heu fet. Des de La Salle i a través d'una conversació que van tindre d'una manera informal, pues, va sorgir aquesta possibilitat, ho vàrem parlar, vàrem veure possibilitats, vàrem veure que era la forma de poder col·laborar pues, d'una altra manera amb la gent de Benicarló, i des de la institució pues, li han donat tot l'apoio i tot el recolzament que se li pot donar. És a dir, cedir el terreno per 2 anys, que es pugui ampliar després perquè no sabem el que passarà i esperem que vagi tot bé, pues, és una satisfacció, i més una cosa d'aquestes que a part de ser educativa pues, també és social. Per tant,
estem contents de poder col·laborar i no hi ha res més que afegir. Però comencem a tindre un nivell de població que, no, que a lo millor vol tindre-ho i ja no té accés, o que d'alguna manera, com era el grup dels companys de la tercera edat, que realment en ganes de tindre un hortet per poder cultivar prop del poble, que no se n'hagin d'anar 6 quilòmetres fora, sinó que pogueren accedir localment, no tenien aquesta possibilitat. Entonces, a partir, com us han comentat, d'aquesta sinergia, d'aquesta demanda i de les sinergies positives que s'han creat, han pogut fer possible la idea que cada un a casa d'ell o el que ja té hort se puga fer en aquestes condicions, o que altres parcel·les que hi ha en el poble que ara estan abandonades, crear la següent imatge, per favor. Hem donat les gràcies a tot el... a la vida i a tots els actors que d'alguna han fet possible que això tiri endavant, no? A l'Alejandro i a, no recordo el nom, Nati, de la presidenta, i a Nati, per allí apretar-nos, va, que hem de fer alguna cosa, va, que hem de fer, que ho aconseguirem. I després, bueno, les sinergies que s'han donat perquè això sigui possible. Si no menges l'altre, te morts. Però si no tens l'aliment emocional, la vida va perdent sentit i en realitat no disfrutes d'aquesta vida que tens. O sigui que viure no és suficient. La vida té que tindre sentit, no? Entonces, a l'hora de planificar esta opció d'horts socials, que l'han vista i està, el que ha dit Mariano, és com una onada, no?, que la gent ha descobert que té unes certes avantatges el cultivar les seues verdures, les seues frutes, no? D'alguna manera, jo penso que és important integrar tot el que és ornamental perquè és aliment emocional, no? O sigui, si els verd i les fruites són com si diguem elements positius per a la supervivència emocionalment, que encara que conscientment no ho detectéssim, és un aliment que al final del dia pot determinar que te sentigues bé o que no te sentigues bé, no? Que la teva vida pensi que és satisfactòria o que no, no? Entonces, si el paper principal és produir verdures i relacionar-se, en un petit sacrifici de tots els entorns, no?, se pot crear un ambient en el que la bellesa, que és un element emocional de primera magnitud, estigui present i, sense menoscabar la producció d'aliments, poguéssim tindre'l també, no? Bueno, tenim una demanda importantíssima, no? Així, en Benicarló, hi havia una demanda social, una demanda educativa, i una demanda també de col·lectius com el Club de la Tercera Edat, que en ganes de fer coses. La unió d'aquestes tres coses, pues, al final ha donat un resultat en què no només la regidoria de benestar social, que ha jugat un paper molt important, sinó altres regidories com l'agricultura i educació. Hem intentat crear un projecte novedós que creiem que no s'ha donat a cap lloc, que el que s'està buscant en Benicarló, que damunt siga participatiu i que damunt siga voluntari. I que damunt, com bé deia Mariano, siga cada vegada més ampliable a les necessitats o a les demandes que n'hi haguen per part de diferents col·lectius o de diferents persones. Arrenquem una opció nova, un projecte nou. Jo l'únic que desitjo, pues, a totes les persones que coordinen este projecte, a les persones que han fet la sessió, que n'hi ha que agrair moltíssim al Col·legi de la Salle i la sessió d'aquesta parcel·la a l'Ajuntament de Benicarló, i a tots els que coordinen el projecte, pues, que això sigui un èxit per a tots els col·lectius, tant per al menjador social com per al Club de la Tercera Edat, i que se vagi ampliant, o no, ojalà tingui de ser que no, no? Però si es va ampliant, almenys que siga per al bé de tots. Enhorabona, moltes felicitats, i has començat este projecte, i si voleu ara anirem a visitar la parcel·la, que ja estan treballant allí mateix en aquests moments. Vale?